Hola, soc Mar González de l'editorial Babulinka i com heu pogut veure estic immensament feliç i agraïda per aquest Premi Llibreter 2020. Gràcies i gràcies a tots els llibreters i llibreteres que feu possible que projectes editorials petits i diversos tinguin el seu moment i la seva oportunitat, i gràcies per haver fet que Dunes hagi estat l'obra guanyadora en categoria de literatura infantil i juvenil en català. Aquest premi arriba en un moment incert i difícil per tots, i per això l'agraïment és doble, triple, quíntuple, immens, perquè per mi és vida, de veritat. Gràcies, perquè és vida injectada a la vena, al cor, a l'ànima, és vida que m'empenya a seguir a tirar endavant, a creure en el projecte. Gràcies també Muriel i Ferran per haver tornat a formar un tàndem increïble, és un plaer treballar amb vosaltres. Gràcies a tots els lectors de Duna, que ens vau demanar més Duna, i van néixer Dunes, i aquí en teniu el resultat. I gràcies a tots els que feu possible que tot i aquests moments la LIG, la literatura i la cultura puguin tenir moments tan brillants com aquest. Gràcies.